Què tal? Molt bona tarda, benvinguts a una nova edició del Zona Esportiva, programa d'avui divendres 6 de juny del 2025, en el qual repassarem el que ens espera en aquest proper cap de setmana esportiu, un cap de setmana ja marcat per l'inici de la Copa Ràdio Vilafranca. De fet, es presentava aquest passat dilluns a l'Espai Jove a la Nau, i no serà l'únic esdeveniment que tindrem. Sí que és veritat que dissabte i diumenge a l'Espirall, marcat sobretot per aquests primers partits de quarts de final, però també més promocions d'ascens, la de Lliga Elite, que arriba a la tornada d'aquestes semifinals, i també a l'inici de la final per l'ascens a tercera catalana. Moltes coses, Jordi, bona tarda. Doncs sí, i encara no has parlat d'hoquei, que s'acaba la Lliga Femenina, l'última jornada de l'equip d'Enric Batlle, del Patí Vilafranca femení, que ja té la seva plaça per la Nacional Catalana de l'any que ve, i també els play-offs d'ascens tant a segona, com a primera com a segona catalana. Correcte, doncs també ho repassarem, un programa amb molts protagonistes perquè evidentment ens farem ressò de tot el que va donar de si la presentació i el sorteig de la Copa Ràdio Vilafranca. Després dedicarem una estona extensa a escoltar, no a tots, però a molts dels que van passar pels nostres micròfons. Alguns ja els vam escoltar durant la setmana a la notícia, avui també donem veu als que no van sortir. Doncs començarem per la Lliga Elite, seguim l'ordre de categories, aquesta jerarquia, i a la Lliga Elite, doncs bé, el Vilafranca que juga a seguir en vida aquesta temporada, no hi ha més matemàtiques possibles. Doncs sí, un Vilafranca que en el primer partit de play-off, a l'anada, el municipal la setmana passada, va caure per un, podríem dir, contundent 0-2, quan estem parlant d'un partit de play-off amb victòria a domicili, l'Atlètic Sant Just que es va emportar un bon coixí de cara a la tornada i un Vilafranca que després de veure el partit d'anada podríem dir que estaríem rascant un miracle. Sí, i sobretot que el 0-2 és una empresa complicada aixecar-lo, però fins i tot podem donar per satisfets, perquè la veritat és que l'Atlètic Sant Just va tenir ocasions, aquí estem veient les imatges de l'anada, per donar i per vendre. Ara, doncs bé, l'empresa és clara. El Vilafranca, com a mínim, ha d'igualar el resultat de l'anada, el 0-2, però a favor en aquest cas, per poder forçar la pròrroga. A partir d'aquí hi ha altres escenaris. Estem parlant de que és anada i tornada, no hi ha Sí. ni 3 partits, ni una fase d'aquestes del millor de 5. Ni gols en camp contrari, ni res. Qui marqui més, passa. I 0-2, ens anem a la pròrroga i si segueix així, doncs cap als penals, al camp de l'Atlètic Sant Just. Uns vilafranquins que jugaran després del canvi de l'Et Horta, que tenen un 1-1, per Sí. tant això sí, aquest partit sí que està obert i que jugaran a través de la xarxa a partir de les 4 i 5 de la tarda. En tot cas, tant Atlètic Sant Just com Vilafranca ja jugaran aquest partit sabent el que ha passat a l'altra eliminatòria i, per tant, ja sabent qui és o qui podria ser el rival a la final per l'ascens. A hores d'ara, el Sant Just ho té d'allò més bé, ho té molt encaminat, però el Vilafranca haurà d'apurar les seves opcions i anar a totes. La realitat és que ja no tens res a perdre, tot a guanyar. Doncs sí, un Vilafranca que en el mateix partit en aquest partit que estem veient les imatges del passat cap de setmana, ara aquí veiem el 0-2 de l'Atlètic Sant Just després d'un error defensiu de 2 o 3, no només d'una persona, perquè entre porter, defenses i tot van deixar fer aquest segon gol a Jan. Doncs, com bé dèiem, un Vilafranca que amb David Vilajoana podíem parlar a la finalització del partit i ell mateix explicava que al final s'ha d'anar per totes, intentant buscar aquest 0-2 i que, evidentment, al futbol se n'han vist de tots colors i aquesta també podria passar. En tota la Lliga, que som molt parella, però evidentment hem de fer-ho molt millor per treure un resultat positiu. No queda més que anar a donar guerra al camp del Sant Just, que ho haurem de fer molt millor, però escolta, al futbol he vist coses molt més difícils que aquestes. Som els que som i hem de tirar endavant i hem de fer un partit molt bo. Escolta, 0-2 ens col·loca amb una pròrroga i a la pròrroga tot pot passar. Recupera el Vilafranca Màster, que era baixa per sanció, per acumulació de grogues, després de la seva expulsió, de la doble groga al camp del Vilanova, l'última jornada de Lliga, i per tant ara també la incògnita serà veure
quina és la tria que fa l'entrenador. La setmana passada vam veure que Escamilla sortia de suplent i ara el tornar màster, que sí que havia gaudit d'aquesta titularitat al llarg d'aquests últims mesos, doncs veurem si a la tornada també torna a l'11. Serà una de les incògnites, com també veure en quin estat arriba Cedo, que va marxar amb molèsties. Com ha entrenat la setmana? Bueno, anar fent. Sí que va Podria ser estar millor, no? Sí, però vaja, ja és allò que dius, arribis com arribis has d'anar a totes, no? Perquè pot ser, es pot donar que sigui l'últim partit de la temporada, l'objectiu és que no sigui així. Anem a escoltar l'entrenador rival de l'Atlètic Sant Just, en Marc Cabestany, que també parlava de que, bé, havien fet un pas de gegant, però que aquests partits duren 180 minuts i, per tant, encara queden 90 de molt intensos. Al final això és un partit de 180 minuts, n'hem fet 90, el Vilafranca està capacitat per donar-li la volta, però nosaltres li posarem difícil, nosaltres haurem de fer el nostre partit, plantejar-lo bé, juguem a casa, on hem estat molt fidels al nostre estil durant tot l'any, és cert que no hem guanyat, però ara potser amb l'empat ens permetria, però no sortirem a empatar. Doncs anem a veure aquest quadre a la partit d'anada de la setmana passada, aquest 0-2 i aquest 1-1, com us comentàvem, i aquest cap de setmana, els dos partits el dissabte, a les 4 i 5, partit de la xarxa El Canvi de Bet Horta, i tot seguit a 2:15 en directe per Ràdio Vilafranca, no per la televisió, aquest Atlètic Sant Just, Futbol Club Vilafranca, per tant, si el voleu veure, s'ha d'anar al camp de l'Atlètic Sant Just, no hi ha més. Ja està, i pagar entrada, que és important també, anar als llocs i pagar. Doncs tanquem així el repàs al que és aquesta tornada del play-off d'ascens a tercera federació, esperant que el Vilafranca li vagi bé i pugui aixecar aquest 0-2. Evidentment és una empresa complicada, però s'ha d'intentar. No queda una altra opció que no sigui aquesta. Doncs anem a veure un altre equip que també està en una fase d'ascens, i és la Martinenca, que es va imposar als monjos la setmana passada. La Penya Jove ho ha de fer davant del Puigdàlber, per tant, aquesta setmana toca Martinenca-Penya Jove. Exactament, l'anada a Sant Martí, ja que la Penya Jove va quedar millor classificada a la Lliga, i vaja, es presenta una eliminatòria d'allò més igualada. Ja vam veure l'eliminatòria de la Penya Jove contra el Puigdàlber fins al final, fins als minuts finals de la pròrroga, a la tornada, no es decidia res, i la Martinenca sí que la vam veure molt superior a uns monjos de capa caiguda i que ara tindran el repte de la Copa. I pel que fa a la Martinenca, un dels equips més en forma de la quarta catalana, sobretot en el tram final de la Lliga. Molt en forma. En aquest partit podeu veure el resum al nostre web, també hi ha tot el partit a YouTube, i va ser una pisonadora l'equip de Marcos Soler davant d'uns monjos que jugava a casa amb tota l'afició, que que podria remuntar perquè n'havia fet de grosses aquesta temporada l'equip de Santa Margarida, però vaja, davant, mira, fins i tot fallen aquesta, que em va semblar brutal, però, ostres, van donar un cop de puny i van dir aquí estem nosaltres i anem per pujar a tercera catalana. Sí, doncs màxima igualtat i també màxima emoció amb aquesta eliminatòria que, com dèiem, comença aquest mateix cap de setmana, l'anada a Sant Martí. I així arriba l'equip, segons el seu entrenador, Marcos Soler. Bueno, complicats aquí ja són tots, no? Tant com si hagués passat el Puigdàlber, que també ha fet una temporada espectacular i també els vull felicitar, i les Roquetes igual. Les Roquetes penso que és eren un dels equips candidats a pujar de categoria, a lluitar per el liderat amb el Sant Sadurní, amb els monjos, i així ha estat. Però bueno, és el que et dic, nosaltres ara penso que estem al nivell de tots aquests equips i no tenim por a ningú i som un equip competitiu i podem donar guerra a qualsevol, i a part estem en un estat de confiança increïble. Doncs aquestes eren les paraules del tècnic de Sant Martí Sarroca. Ja veieu, l'anada prevista per aquest dissabte, a 5:15 de la tarda, al Martinenca Penya Jove. Per tant, qui es vulgui desplaçar ben a prop aquí a Sant Martí Sarroca, aquest partit d'anada. La tornada, doncs tot just una setmana després, dissabte, a les 7 de la tarda, aquest Penya Jove Martinenca. Dissabte la tornada, dissabte 14, però diumenge, diumenge l'anada, dia 8.
Diumenge. Perdó, he dit... Diumenge, clar, diumenge. és Que ningú vagi dissabte a la tarda perquè no hi haurà res. Sí, està bé. Era jo que No. no sé, el cap de setmana, 6, 7, 8... Jo és que quan arriba Jo dissabte... els dies... Bueno, jo de fet, allò de... Et pregunten quin dia és i no ho sé. Sé que és dimecres o dijous o el que sigui, però el número em costa sempre. Els números em costen. Doncs així queda dit. Així em va. Bé, ja anem amb la Copa, no? Doncs sí, Copa Ràdio Vilafranca. La setmana vinent, a partir de dilluns, en Tito ja ens va dir que ens portaria la Copa, la tindrem aquí exposada, i una Copa que es va presentar aquest dilluns a la nau de Vilafranca del Penedès. Mira, aquí, amb el seu artista. Una Copa i un sorteig que es celebra sempre al camp, o diguéssim a la població, de l'últim guanyador. L'any passat va guanyar l'Espirall, per tant, l'Espirall que s'ha fet aquest sorteig a la nau, amb un aforament complet, tothom volia ser allà, i com veieu el sorteig amb l'amic Joan Sòria, que és l'entès amb això, que posa totes les boles, posa tots els noms aquí, que no hi hagi ni trampa ni cartó. Que no repeteixi cap, que sempre és important. Que deia el meu avi. I bé, van anar sortint les boletes, una darrere l'altra, sempre qui posa la mà és innocent, això sí, evidentment, però és de l'anterior. Per tant, per exemple, aquí veiem el del Puigdàlber traient el seu propi rival, que serà l'Hortonenc. I també altres enfrontaments que ara repassarem tot seguit en un grafisme que hem preparat. Doncs anem a veure el quadre de competició. Aquí tenim els partits de quarts de final. Els de dalt són els de dissabte, per tant, dissabte 2 quarts de final i diumenge altres 2. Exacte, a les 5 i a les 7, al camp municipal de l'Espirall, perquè ara mateix al camp del Vilafranca no es podria jugar, estan canviant la gespa, i aquest Monjo Gelida cobrirà aquesta quarts de final i tot seguit l'Espirall Sant Sadurní a les 7 de la tarda. Evidentment, partit en pròrroga i penals, si fa falta, per passar, i per l'altra banda del quadre, la del diumenge, Puigdàlber, Hortonenc i Riudebitlles, Volanta. Les semifinals serien el primer partit contra el segon, els guanyadors, i a la segona semifinal, la del primer partit de diumenge contra el segon partit de diumenge. Tot això jugaria el dissabte següent. El 14. 14, això, no em volia equivocar. I també a les 5 i a les 7 al mateix camp de futbol de l'Espirall. Exactament. Doncs aquest és el quadre de competició d'una Copa que, com dèiem, arrenca ja aquest cap de setmana i el partit inaugural és el Monjo Gelida. I anem a escoltar protagonistes. Comencem per un dels jugadors dels Monjos, un equip que, com dèiem, doncs, la temporada, aquest tram final se'ls ha fet bola i passar d'un possible ascens directe i títol de Lliga a quedar fora del play-off. I bé, doncs ara sí que queda aquest al·licient de veure si poden lluitar la Copa. Escoltem en Juanan, un dels jugadors dels Monjos. Jo crec que també ve bé per fer una miqueta aquesta neteja mental de que com hem acabat aquest any una miqueta malament, doncs un rival que no coneguem pot vindre bé, perquè no tenim cap lastre, per dir-ho així, darrere. Al final és un rival nou, potser som el rival més assequible per molta gent perquè venim amb molt mala dinàmica, però resiliència i seguir resistint. Doncs els Monjos, que s'enfrontarà al Gelida en aquest primer partit, un Gelida que, diguéssim, l'equip que menys coneix la gent perquè estava a l'altre grup de quarta, el grup 24, juntament amb l'Hortonenc B, diguéssim, apartats, entre cometes, i un Gelida que ha sigut quart en aquesta classificació de la seva lliga, s'ha classificat per la Copa Ràdio Vilafranca i, vaja, que veiem totes les de guanyar. L'any passat no hi van ser, i van ser fa 2 anys. Escoltem a Miguel Gutiérrez. Pues el veig bastant assequible. Crec que es podrà lluitar per la Copa i fer un gran partit. President que s'estrena ara, eh? Sí. O sigui, és el nou president. S'ha d'acostumar també encara a les entrevistes, això ja li perdonem. Això es van agafant les taules. Doncs el primer partit de la Copa, que serà aquest duel entre 2 equips que han quedat fora de les promocions d'ascens a tercera, tant Monjos com Gelida. També dissabte es disputarà l'altre partit d'aquests quarts de final, que serà entre Espirall i Sant Sadurní, l'amfitrió i vigent campió,
contra un dels equips de moda aquesta temporada, com és el Sant Sadurní, campió del grup 26 de quarta. I un mític, ja podríem dir, anava a dir de les banquetes, però també de la gespa, és en Pere Costa, l'entrenador de l'Espirall, i com bé dius, l'equip que, a part, a més, juga a casa per aquestes al·lusions. Escoltem l'entrenador de l'Espirall. I amb bons jugadors i han fet una gran temporada, per tant serà molt complicat el partit en principi i com tots, competits, perquè al final tothom vol guanyar la Copa i quan un cop estàs arribat aquí les diferències de categories no es noten. Doncs aquí parlar de la Copa i del futbol de casa nostra és parlar de clàssics, no? Dèiem a Pere Costa, per exemple, doncs anem amb un altre, amb en Gerard Romeo, que ja amb el pas dels anys també és un dels noms del futbol de casa nostra. Que està classificat, a més, perquè com va guanyar la Lliga, doncs ja no ha de jugar ni play-off ni promocions, per tant, directes a aquests quarts de final de la Copa Ràdio Vilafranca contra l'Espirall. Un partidàs a la primera fase de Copa, doncs ho disfrutarà la gent segur. Hem assolit un campionat de Lliga, l'objectiu principal de la temporada l'hem complert, acabem amb una dinàmica molt positiva i afrontem la Copa amb moltes ganes i molta il·lusió i, evidentment, doncs, jo crec que som un rival a tenir en compte. Ja tenim una banda del quadre. L'altra banda, la que jugarà diumenge, enfronten el primer partit, el de les 5, el Puigdàlber i l'Hortonenc. Un dels plats forts d'aquesta Copa. Ja des del moment que va quedar aquest encreuament ja era el rum-rum que se sentia a la nau, no? Pot ser que surti un finalista d'aquest partit de quarts de final. De fet, és un d'aquells partits que, si fos una final, perfectament et podria omplir. Al camp de l'Espirall segur, i d'aquelles imatges d'un municipal ple són dues aficions que poden aconseguir-ho, però un dels dos quedarà fora a les primeres de canvi. Escoltem a Òscar Mates, el president d'aquest club de futbol Puigdàlber. Jo crec que ens ha tocat l'equip més difícil, era l'equip que deien que la primera no volíem, però bueno, no passa res, ens ha tocat i intentarem competir el màxim possible i que ja es veurà tot el camp de futbol. Gerard Mates és el seu germà que jugàvem junts a futbol fa... Tot queda en família. Fa uns segles. No, no tant. Parlàvem d'aquest Puigdàlber-Hortonenc, escoltàvem a l'equip de Puigdàlber, que ja també una de les preguntes era si anirà Puigdàlbito al partit. Esperem que sí, el volem veure per allà. També estarà, evidentment, l'afició de l'Hortonenc i un equip que, recordem, és l'equip millor classificat aquesta temporada a les categories de tercera i de quarta i que, per tant, també un equip copero. Ho explicava Àlex Cervera, un dels jugadors. Partit difícil, al final ve de fer una molt bona temporada. Han tingut opcions inclús de quedar primers i han perdut la promoció per molt poc, per la mínima. Llavors serà un partit bastant complicat. Doncs l'últim partit que hem de repassar de quarts de final en aquesta bateria de 4 partits. Escoltem, evidentment, els 8 protagonistes, evidentment. Àngel Olvera, un dels responsables del Riu de Villes, que se les veu contra el Molanta. Sí, un dels clàssics del nostre futbol i que el podrem gaudir diumenge a les 7 de la tarda, l'últim partit de quarts de final d'aquesta primera ronda de la Copa. Com dèiem, anem a escoltar el president del Riu de Villes. El sorteig ha sigut una mica, diguéssim, anem pel quadre fort, no? Anem pel cantó fort del quadre, diguéssim, però bueno, crec que els 8 equips que participen tots poden guanyar i ens ha tocat el Molanta, intentarem fer el millor possible i intentar arribar a semifinals. I el Molanta, per la seva banda, ara amb il·lusió, no? És l'equip que l'ha guanyat més vegades, la Copa, i en aquest cas, després d'un inici de temporada dur, en què la cosa pintava força malament, ho van redreçar i ara, amb il·lusió, com tots els equips, però evidentment també tranquils, perquè la temporada s'ha salvat, s'han mantingut a tercera, tots tranquils, i ara per la Copa. Ho deia també l'Àlex Sánchez, que deia que no seria fàcil. Bueno, disputat. La primera volta ja va estar disputat, encara que nosaltres no teníem una bona ratxa, una bona dinàmica, i la segona volta va ser un partit atractiu i es va veure un bon joc. Doncs acabem de repassar la majoria de protagonistes d'aquesta Copa Ràdio Vilafranca, almenys un representant de
de cada equip, evidentment els protagonistes a sobre la gespa del camp municipal de l'Espirall a partir de dissabte a les 5 de la tarda. Tanquem el futbol? Sí, recordant que totes les imatges de la Copa, totes les entrevistes, el dilluns aquí a Zona Esportiva hi ha una mica especial parlant sobretot de la Copa, de la resta de coses, però també la Copa amb molta importància ja des d'aquest cap de setmana i fins al dia 21, que serà la final. I ja la setmana que ve també a la nostra web, per televisió, per YouTube, els partits, quan vulgueu, de la forma que vulgueu, també els podreu gaudir. Doncs ens anem a l'hoquei perquè, com us hem avançat a l'inici del programa, s'acaba ja la competició i ho fa, per exemple, amb la primera catalana femenina, que té la darrera jornada i juga a casa. Ho veiem aquí en grafisme, jornada número 34, aquestes vilafranquines que tanquen aquesta brillant temporada a casa davant de l'Arenys de Mar. Imagino que Enric Batlle donarà minuts a totes les jugadores habidos i per haver-les. Doncs sí, i també serà l'adeu d'Enric Batlle, que l'any que ve no continuarà com a entrenador. De fet, ja avui divendres s'anunciarà al Vinceum a 5:15 de la tarda el nou staff tècnic de l'equip, tant femení com masculí, i els nous fitxatges, i aquest partit que el disputarà l'equip ja al cap de setmana, un cop s'hagi fet aquesta presentació, i tots sabent ja des de fa uns dies que Enric Batlle no continuarà com a entrenador d'aquest equip a Nacional Catalana. Doncs sabrem aviam quina ens té preparada la Junta del Vilafranca, tant a nivell femení com a nivell masculí. La cosa va per batlles, així que ho diem, Àlex Batlle, que serà l'entrenador de l'equip. Vinga, anem a repassar el que són play-offs d'ascensos. Primer, el que disputaran tant Riudebitlles com Sant Ramon, que estan classificats des de fa dies. El Sant Ramon no va aconseguir l'ascens directe davant del Cubelles, per tant, se les haurà de jugar en aquest play-off d'ascens de primera catalana, que juga aquest cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, com veieu els horaris. Divendres, avui, a 2:15 del vespre, el Sant Ramon se la juga contra el Claret en el partit d'anada, i ja diumenge a les 6 de la tarda el Riudebitlles s'enfrontarà al Vic. Tindrem aquests resultats i el mateix quadre us ensenyarem la setmana que ve, ja que, com veieu, el dissabte que ve a les 7 el Vic rebrà el Riudebitlles i el Sant Ramon jugarà ja el diumenge a les 6 de la tarda rebent el Claret. D'aquesta manera sabrem si els dos equips ascendeixen de categoria. Doncs esperem que sí, perquè la veritat és que si ho aconsegueixen tindríem un grup de primera catalana ple d'equips de l'Alt Penedès, però també alguns del Baix, o sigui, fort accent penedesenc en aquesta categoria, si s'acaben donant aquests dos ascensos, que esperem que sí. I l'altre play-off d'ascens és a segona catalana, per tant, els equips que venen de la tercera, ja estava el Torrelavit, que va quedar campió, ens queda el Club Patí Vilafranca, que se la juga avui, divendres, a les 9 del vespre, aquí, a la poliesportiva. Deu ser l'últim partit que jugui la poliesportiva abans de tot el que s'ha de muntar, els nous vestuaris, arreglar coses, vaja. Aquestes promocions ja seran l'últim, sí. Exacte. I ja el diumenge, a 2:15 del migdia, aquest Malgrat Vilafranca en el partit de tornada. Mira, que s'ho ventilen en un cap de setmana, ja sabrem aquest cap de setmana si el Vilafranca acaba pujant a segona. I bé, també un ràpid apunt de l'Hockey Lliga Plata, que serà la categoria on estarà el Patí Vilafranca la propera temporada. No s'ha confirmat oficialment, però ja corre el rumor que els equips que havien de descendir de plata a bronze o de plata a Nacional Catalana no baixaran, no hi haurà descensos a plata respecte a aquesta temporada que tot just ha acabat, i que, per tant, s'ampliaran els grups a 14 equips. I per aquest motiu... Sembla que això no està confirmat. No és confirmat encara, però corre el rumor. De fet, és un rumor, però que l'altre dia Xavi González ja va comentar que si es presenta, que s'ha de presentar, seria per la temporada vinent. Va córrer per les xarxes. El tema, tothom es va posar nerviós, però sembla ser que de moment per aquesta propera temporada no serà així. Ho veurem. En tot cas, estaria bé que la federació informés d'aquests temes.
Anem amb bici, amb bici. Una mica de ciclisme aquest cap de setmana, que hi ha la clàssica Penedès aquest diumenge, ja ho sabeu, amb 2 recorreguts. Aquestes són imatges de la presentació que es va fer a Turisme de Vilafranca i que, evidentment, amb tota l'organització, tota la gent que ja coneixem i l'acompanyant Gemma Romeu, la regidora d'Esports d'aquí de Vilafranca. La sortida, aquestes són imatges antigues, es fa des de baix, des de la zona esportiva, això és l'Avinguda Catalunya, i ja ho diem, 2 recorreguts, si no us heu apuntat ja feu tard, o sigui que ja està tot tancat, dat i beneït, i una marxa, passar-ho bé, res de competició. No, hi ha qui s'ho prendrà més seriosament, com sempre, com a tot arreu, però vaja, que això és gaudir del Penedès, de les carreteres, de les rutes i del paisatge. A les 8 del matí, no? Surten? Doncs vinga, qui vulgui matinar, que matini. Podeu fer com aquell senyor que es veia també. Això és la pujada de les Ventoses. Gravant amb el mòbil. Doncs mira, i aigua també. Em farà falta aquest cap de setmana perquè pugen les temperatures. Ja està, comença la Copa, el Vilafranca amb aquesta tornada de Lliga Elite, el final de l'hoquei, la clàssica... Moltes coses. Mes de juny, però encara hi ha esports i us l'anirem acostant ja a partir de dilluns, amb tot el que doni de si al cap de setmana. Jordi, ens retrobem dilluns, com deia. Que vagi molt bé. Adéu-siau.